Estem a la ciutat de Vladimir. Acabem de visitar la catedral de l'Assumpció del segle XII, amb les pintures de Rublev a dins i els frescos. I aquí és un mirador que es veu una part de la ciutat. Aquesta meravella d'aquí, que és la catedral de Sant Demetri, que és una passada, tota gravada, tota la façana de pedra calcària, i després allà al fons un altre monestir important de la ciutat, allà una central termoelèctrica i una vista panoràmica. Aquí un grup de turistes russos, per cert, el riu i els boscos del fons. Ja se'n va tot cap a Sibèria. Aquí una teulada i altra vegada la catedral de l'Assumpció.